Aquí en venim carregats de banyes, més grans que les d'un Colós, més grans que les banyes del senyor Batlle i tots els seus regidors. Bueno, molt bona nit, malparits, som la vella de Gràcia, molt bona nit! Si em permeteu, abans de començar, és que m'han fet tresorer de la vella i tinc uns sobres per repartir. A veure, tinc un per la María Dolores de Cospedal, està per aquí? Allà, per tu! Un altre per la Ana Mato, Álvarez Cascos, Aznar, no hi és? No, ho guardem. Mariano Rajoy, està per aquí? No? Conseller de Cultura, Eugeni Rodoreda, està per allà? Me'l passo. Regidor del districte, Maite Fandos. Per tu. Gordito Marcilla. Per tu. I Pau López de Malsons, també. Els altres us els donarem altre dia, d'acord? A veure. Escolta, Lucifer, m'han fet tresorer. He après d'en Bárcenas de les Espanyes, crec que faré una comptabilitat bé i no em trencaré més les banyes. Escolteu el meu programa amb atenció, perquè els vostres impostos pujaré, retallaré en sanitat, cultura i educació i com fa el govern, pel cul els la fotré. Ostres, ja sé què faré. En Bárcenas és un pringat. Ara per tot us cobraré, fins i tot per l'aire respirat. Jo, que sóc el Lucifer, a l'infern no vull que entreu, que podrir-vos al carrer és tot el que us mereixeu. Què collons és aquest balcó? Que no hi ha cap puto polític, que estan de vacances o què? El que no hi veig és el ministre d'Educació. Cobri bé les orelles. Al Congrés de Diputats, entremig de tant fill de puta, n'hi ha un de destacat. Ministre Wert, ningú t'ho disputa. Para que entiendas bien lo que te digo, al castellano te lo traslado. Tú eres el más hijo de puta de entre todos los diputados. Ara ens pretens educar amb les lleis franquistes d'abans. Intentes espanyolitzar els alumnes catalans. Tú nos quieres educar como los fachas de antes y a los niños españolizar con curas, monjas e ignorantes. Ets amic de capellans i dels d'Intereconomia. Odies tots els catalans i l'Estatut d'Autonomia. Entre sotanas y aguiluchos, niño, vaya compañía. Nos dais miedo, no sois muchos, vete a joder a la vía. Bert, tu no ets cap lingüista, ni ministre se't pot dir. Ets un puto franquista, et van cagar, no et van parir. Per culpa dels turistes, tancaran el Parc Güell. I és que hi ha molt guiri remenant la cua. Menys hostel, hipster i fashion way. Que se us cagui a sobre una puta cacatua. Els carrers de la vila estan plens de gent. Prou ja de barri massificat. A sobre amb el seu accent impertinent, guiri empanat, guiri afusellat. Sempre hem estat terra d'acollida i ara vivim com en una garjola. Quin fàstic! Policia maleïda! Deixeu la pistola i xupeu-nos la titola! Amb la Fandos i el Trias manegant, uns pocs es treuen una morterada. Els polítics es van forrant i es beneficia l'empresa privada.
Esmoleu ben bé les eines, que la independència ja s'acosta. 300 anys passant penes, recuperem tot el que és nostre. Cago en tot amb els Borbons. Ja n'estem farts de tanta hipocresia. Prou de tocar-nos els collons. Que mori la puta monarquia! Si fer una consulta és il·legal, això és terrorisme d'estat. Polítics, prou de fer la normal, només volem viure en llibertat. El nostre desig és a punt d'arribar. Al poble se li acaba la paciència. Ja n'hi ha prou de claudicar, ara exigim la independència! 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 Carrers decorats? El que volem són polles! Si voleu follar enterats, apunteu-vos a les colles! Amb la massa sempre ferma, ruixem multituds assedegades. Amb un menú a base d'esperma, deixem a les vostres dones saciades. Vosaltres, masclots de bola, només penseu amb el cap petit i quan heu de fer el que toca, més valdria fotre'ns el dit! Sou una colla de pervertits. No entenc per què seguiu parlant. Traieu la cigala i ensenyeu els pits i hauríeu d'estar follant. A veure, hi ha algú de Sants aquí o no? Hi ha algú de Sants o no? Aquest és per vosaltres! Estimat barri de Sants, avui de tu parlem. Disculpa si no ho hem fet abans, és que nosaltres treballem. Avui acabem la festa major. Us entreguem guiris, Mossos i els decorats també. Sou el nostre abocador, mireu si sou desgraciats. Sants, barri imitador, amics de la Núria Feliu. Si no fos per l'estació, quasi que ni existiu! Sants no és un barri, és una estació! Merengue, vallenatos i bachata. On són les tradicions d'abans? No ens arribeu ni a la sola de la sabata. Endavant l'Europa i a la merda els Sants! Heu sentit a parlar de la Violeta? No és una casa de barret. Tot i que les lolites ensenyin teta i els bastoners vagin ben calents. És la casa de les colles i està plena de retrasats. Les diabòliques busquen polles de trabucaires desdentats. I els malèfics no els volíem i al seu barri s'han quedat. Si els sentíssiu com gandien quan el drac els han colat. Sort en tenim de la vella. Una colla diligent que al foc portem per bandera. Visca Gràcia independent!